Xinnienguanla o Feliç any 4719. No m'he equivocat. Com sabeu, no es celebra el mateix any a tots els Jocs del món. També a la Xina hi ha un horòscop especial de 12 animals, que cada any va canviant. Aquest any és l'any del bou. També hi ha altra diferència a la Xina, ja que la data de l'any nou no és fixa, sinó que canvia cada any, ja que es celebra la segona lluna nova després de l'arribada de l'hivern, el moment en què ens comencem a apropar a la primavera. És per això que la festa de Cap d'Any a Xina també es diu Festa de la Primavera. Són unes festes que estan plenes de tradicions, com per exemple netejar tota la casa des del primer dia per a que els avantpassats estiguen molt contents, penjar cartells a la porta amb el signe de sort, mirant cap al terra per a d'aquesta forma pugui entrar la sort a la casa. Els avis reparteixen molts sobres vermells amb diners per als nens i sobretot són unes festes amb família, focs artificials i moltes celebracions al carrer.